Il·lustríssim senyor alcalde, excel·lentíssima corporació municipal, Associació de la Misteriosa Llum, Casal Cultural Dansaires Manresans, entitat administradora de la Festa de la Llum d'enguany. Alumnat de Manresa que ens seguiu per les xarxes. Som els alumnes de l'Escola Badruna Manresa i hem vingut a fer el prova infantil de la Festa de la Llum. Hola, manresans i manresanes! Sabíeu que fa molts i molts anys a Manresa hi va haver una gran sequera? Quina set! Pobrets, estan més secs que la sorra del desert. Doncs mireu, tot això va començar al segle XIV. Recordeu que allò era l'edat mitjana, quan hi havia cavallers, castells, princeses i bisbes que no et deixen fer forats. La sequera greu a Catalunya va començar l'any 1333, però més endavant va ser especialment greu per al Bages, i això també inclou a Manresa. Ara que ja sabeu quan i on passa aquesta història, ens falta conèixer els personatges. Primer de tot tenim el rei Pere III. També els 6 consellers: Bernat de Sallent, Visca! Jaume d'Artés, Visca! Bertran de Castellvell, Visca! Berenguer Canet, Visca! Pere Vilella, Visca! Jaume Margós Visca! i un altre. Un moment, 7 consellers. I tu qui ets? Jo sóc l'Ignasi de Loyola. Ah, per cert, on és el meu Visca? Ei, tu, no hi has de ser aquí, fora, res de visques. Seguint amb la presentació tenim el gran arquitecte Guillem Catà. Ajuda'ns, volem aigua! També els bisbes Miquel Ricomat i Galceran Sacosta. S'acosta per on? I per últim, els que van passar més malament, els manresans i les manresanes. Volem aigua! Sabies que a la meitat del segle XIV el Bages va patir una gran sequera? És veritat, i també es van quedar sense collites i sense aigua. La gent passava fam i fins i tot van anar a fer una peregrinació a Montserrat per demanar aigua. I què és una peregrinació? Doncs ara veuràs, viatgem al passat. Ostres, no hi ha ni una gota d'aigua. Què farem ara? Ja ho tinc, podem anar a Montserrat, que la moreneta ens ajudi a tenir aigua. Som-hi! Doncs bé, ara que ja saps que és una peregrinació, seguim. Els 6 consellers de la ciutat es van unir a l'antiga església de Sant Miquel, juntament amb en Guillem Catà, el millor arquitecte que ha existit mai. Què podem fer? Manresa s'està quedant sense aigua. Conec un arquitecte que ens podria ajudar. Es diu Guillem Catà. És la crem de la crem. Sí? Doncs som-hi! Els consellers de la ciutat es van reunir amb Guillem Catà per plantejar-li la situació desesperada que vivien. Hola, senyors consellers. Què desitgen? L'hem cridat perquè, com ja deu saber, Manresa està patint una sequera molt important i necessitem ajuda, ja! Doncs deixeu-me pensar... Eureka! Ja ho tinc! Podríem construir una sèquia per transportar aigua des del Llobregat fins a Manresa. Des del Llobregat? I per què no ho fem des del Cardener? És molt més a prop, no? Ai, perquè Manresa està per sobre el nivell del Cardener i no podríem fer pujar l'aigua a la ciutat. Tragallús! Perfecte, ho hem de consultar amb sa majestat. Doncs ja ho tenim. Ja els 6 consellers han anat a demanar-li al rei Pere III si podien construir la meravellosa sèquia. Què voleu? Voldríem parlar amb el rei, si pot ser. Espereu un moment. Passeu, sisplau. Hola, amics consellers de Manresa, què voldríeu? Hem vingut a parlar amb vostè perquè Manresa s'està quedant sense aigua i ens agradaria fer una sèquia que transportés aigua del Llobregat fins a Manresa. Ostres, és molt bona idea aquesta. És vostra? No, és el superarquitecte Guillem Catà. Doncs està bé. Us dono el permís per construir una sèquia que transporti aigua des del Llobregat fins a Manresa. Moltes gràcies, rei Pere III. A vosaltres. Però espereu, per què no feu una sèquia que transporti aigua des del riu Cardener? Perquè fa pujada i l'aigua no es podria transportar bé. I a més, no passaria per tot el Bages. Rei Pere III, tenen raó. I tu què en saps, capsigrany? Però sí, teniu raó, perfecte. Comencem amb les obres. Adéu, sa majestat. Som-hi! Al final Manresa tindrà aigua. Les obres van començar el dia següent. Tothom estava més content que el Baxi quan guanya partits. Però en arribar a Sallent va passar una cosa inesperada. Que bé, ja hem arribat a les terres de Sallent.
Ei, un moment, qui és aquell senyor d'allà? Qui creieu que era aquell senyor? Ei, qui sou? Què feu passant per les meves terres divines? Qui és vostè? No serà el senyor bisbe, oi? Oi tant que ho soc el bisbe més influencer de tot Catalunya. Venim de Manresa i volem portar aigua del riu Llobregat fins a l'altra ciutat, perquè estem passant una gran sequera. Creieu que el bisbe de Vic va deixar continuar les obres? Què faríeu vosaltres si fóssiu ell? Manresans i manresanes, us prohibeixo les construccions a les meves terres. El riu perdrà força i els molins no podran treballar bé per fer farina. Els manresans i manresanes, davant de la prohibició de Galceran Costa, van decidir demanar ajuda al rei Pere III, per tenir ben clar si tenien permís per continuar les construccions. Sa Majestat, des de Manresa ens comuniquen que el bisbe de Vic ha prohibit les obres de la meravellosa sèquia. Ha prohibit les obres de les seves terres. Què fem? Els donem permís per continuar les obres? Què us ha dit, que què? Quin dilema! I ara què? Ja tenim la història més embolicada que una sèrie de Netflix. Creieu que el rei Pere III els va donar permís per continuar les construccions? D'acord, jo us deixo continuar les obres. Gràcies, Sa Majestat. Ara us ho comunicaré als manresans. Aquí fa olor a manresans. Ei, vosaltres, per què heu tornat? Que no m'heu escoltat. He dit que marxeu. Els manresans no li van fer cas i van seguir amb les obres. Però tenim el permís del rei Pere III. El rei Pere. A mi tant em fa aquest rei Pere. Com que no teniu ganes d'escoltar-me, us excomunicaré i tancaré totes les esglésies. No podreu anar a missa ni celebrar actes religiosos. A veure què us sembla això. Però per què? O sigui que ara m'escolteu, no? Ja, ja, ja. Els manresans estaven molt desanimats pel que havia passat. Però per què esteu enfadats i tristos? Animeu-vos, va! Un altre com tu! Fora, que tu no ets d'aquesta història! Què és això? Mireu a Montserrat! El 21 de febrer de 1345, una llum resplendent sortia de la muntanya de Montserrat en direcció a l'església del Carme i sonaren totes les campanes i els van deixar, buah, deuria ser al·lucinant allò. Us imagineu? Us imagineu la llum arribant de la muntanya de Montserrat? Sí, de la muntanya de Montserrat fins al Carme, i no només això, mireu. Ho sentiu? Són les campanes! Per si no n'hi havia prou, les campanes de les esglésies de la ciutat es van posar a sonar com si no hi hagués demà. Mare meva, increïble! Ha fet va escampar-se, que ni us ho podeu pensar, i el bisbe se'n va enterar rapidíssim i pensar que no hi havia ni xarxes, ni WhatsApp, ni res de tot això. Què he fet? Déu em castigarà pel que he fet? El bisbe Ricomà, que va agafar el càrrec després de la mort de Galceran, tenia una actitud més conciliadora i va interpretar que el fet de l'església del Carme era un missatge diví i va decidir aixecar el càstig als manresans. Perdoneu-me pel que hem fet. Déu m'ha enviat una senyal divina i us aixecaré el càstig. Moltes gràcies, senyor bisbe! Els manresans van aconseguir la concòrdia entre l'església i la ciutat i van acabar les obres el 1383. Ja em toca a mi! No! Però et toca aviat. Voleu saber més coses sobre aquests fets històrics? Prepareu-vos. Tomà l'any primer i la mort del bisbe Galceran Costa. L'any de la sequera, a què fa referència al fet de la misteriosa llum, es coneix en termes històrics arreu de Catalunya com l'Humà l'any primer. Oh, però si no hi ha aigua! I ara què farem? No podrem cultivar els camps. Doncs no ho sé. Crec que comença l'Humà l'any primer. El bisbe Galceran Costa morí durant el procés i el bisbe que va desencallar el conflicte després del misteri de la llum va ser el bisbe Miquel de Ricomà. Crec que ha arribat la meva hora. L'hora de què? D'esmorzar? No, l'hora d'anar cap al cel. Et faig responsable del meu càrrec i et cedeixo la meva mitra i el meu bàcul. Em sap molt de greu, company. Cuidaré el vostre lloc amb molt afecte i responsabilitat. Documents trobats. La documentació històrica sobre el fet ha estat recollida per notaris de l'època, que van prendre testimoni a veïns de la ciutat. A més, també es va recollir informació dels frares del Carme. Com és que hi ha tant rebombori a la ciutat? Li preguntaré al frare de l'església del Carme.
Hola, bon dia, senyor Frare. Hola, en què el puc ajudar? M'agradaria que m'expliquéssiu què està passant a la ciutat. Fa uns dies que tothom està molt alterat. Fa uns dies? Una font important d'informació han estat els goigs de la llum. La Trinitat ens figura misteri tan excel·lent. També es té constància d'un full de paper escrit en llatí i cal·ligrafia medieval que es troba a l'Arxiu Històric de la ciutat. Ja està, ho portarem a l'Arxiu Històric de Manresa. Avui en dia, la Festa de la Llum és una festa que recorda l'arribada de l'aigua a Manresa per poder acabar amb la misèria i la fam que hi havia. També és un símbol de concòrdia entre el bisbat i la ciutat. Ei, Antoni, te'n recordes que avui és el dia de la llum? Doncs anem a celebrar. Fins a 3 vegades es va arribar a il·luminar l'església del Carme fent referència a la Santíssima Trinitat. Hola a tots i a totes i benvinguts a l'església del Carme. Perdoneu per l'endarreriment. No passa res. Doncs que comenci la missa. Ah! Joan, estàs pensant el mateix que jo? Sí, quina llum ben resplendent, Berenguer! Això costarà una de calés. A prou que va. Ja s'ha apagat. Potser és un senyal diví. Ja ha tornat la llum aquella! No m'ho puc creure! Potser sí que és un senyal diví. Tu creus que té raó el capellà? Jo crec que és la quitxalla de fora que estan jugant a la rateta. Deixem-ho estar. Sí, és un senyal diví. Ah! Potser sí que tenia raó el capellà. I així és com va passar, que a l'hora de la tèrcia, entre les 9 i les 12 del migdia, fins a 3 vegades es va arribar a il·luminar l'església del Carme, fent referència a la Santíssima Trinitat. Tot seguit, les campanes van repicar. Les campanes! Les campanes! Noms d'alguns carrers de la ciutat. Hi havia una vegada 2 amics manresans que es van trobar amb un historiador estranger. Perdonin, em podrien dir més al carrer del Bisbe Ricomà? És que sóc un historiador i voldria conèixer alguns carrers de Manresa relacionats amb els fets històrics de la llum. Doncs ara mateix estem al carrer de la Concòrdia, just sota la Torre Vinya. Ja, però jo vull anar al carrer del Bisbe Ricomà. Sí, però deixa'm acabar la frase, perdoni. Segueixi aquest carrer i al proper trencat giri a l'esquerra. Moltes gràcies. I també m'agradaria saber on es troba el carrer de la llum. Doncs ara jo no me'n recordo. Doncs jo sí. Saps on és l'església de Valldaura? Doncs no. Doncs miri, ara ens trobem al carrer del Bruc. Si baixa un parell de cantonades, trobarà l'església de Valldaura, just al costat de l'escola FEDAC. Abans es deia les Dominiques. Ah, sí, l'escola sí que sé on és. Doncs perfecte, així només tindràs de tirar a l'esquerra i el següent a l'esquerra. I trobarà el carrer de la Llum. Moltes gràcies per la seva ajuda. Una hora i mitja després, l'historiador el va tornar a trobar amb els 2 amics. Perdonin, vostès són els que m'han ajudat abans? Sí, ja me'n recordo de vostè. Que s'ha perdut? Sí, estic buscant el carrer de la llum. Aquest és el carrer de la Llum. Ai, és que sóc molt despistat. Si vol, també puc passar pel carrer de la Concòrdia. És un trencat del passeig Pere III. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies als 2 amics, l'historiador va poder conèixer molts dels carrers que rebien noms relacionats amb la construcció de la séquia i el misteri de la llum de Manresa. El recorregut de la séquia. Hola, ens podria donar informació sobre la séquia de Manresa? La séquia té 26 quilòmetres i va de Balsareny fins a Manresa. Una pregunta, i què és l'agulla? L'agulla és un estany artificial que serveix de reserva d'aigua per tota la ciutat. I què hi podem trobar al llarg del trajecte? A la séquia, per exemple, hi ha força ponts, obres hidràuliques com les represes manresans i també aqüeductes. Amb el temps s'han cobert alguns trams, però la major part del recorregut conserva l'estructura original. Quin desnivell té? Té un desnivell de 2 metres al llarg de tot el recorregut. Quin paisatge ens ofereix la séquia? La séquia és un espai únic a Catalunya. En els 26 quilòmetres de recorregut, el paisatge és molt variat. Boscos, camps de regadiu, alzinars i lloreres. Per cert, quan estàs de recórrer tota la séquia a peu? Doncs aproximadament unes 6 hores. Uf, doncs encara ens queda un bon tros. Moltes gràcies, adeu. Adéu.
organitza la festa enguany i què és la Transèquia i la Fira de l'Aixada? L'entitat que enguany gestiona la Festa de la Llum és el Casal Cultural Dansaires de Manresa. La Fira de l'Aixada de Manresa es celebra per recrear l'ambient i l'època medieval, amb escenes històriques del succés de la misteriosa llum. Ho entens, Blanca? Blanco! Sí, però... I la Transèquia què és? Blanca, la Transèquia és una caminada que va des de Balsareny fins Manresa, concretament fins al Parc de l'Agulla, tot seguint la sèquia. Molts manresans i manresanes, juntament amb gent de la comarca, hi participen a peu, en bicicleta o fins i tot a cavall. El comiat. Alcalde, Corporació Municipal, Associació de la Misteriosa Llum, Casal Cultural Dansaires de Manresa, alumnats dels altres centres educatius que ens seguiu per la xarxa. Senyores i senyors, Després de totes les calamitats que hem arribat a passar, ens hem fet grans, però estem molt contents i contentes de que ja no passem fam. Donem gràcies a que l'aigua has arribat aquí a Manresa. També estem molt agraïts i agraïdes d'haver tingut l'oportunitat de fer el pregó de la llum aquest any amb tots i totes vosaltres. com a alumnes de l'Escola Badalona Manresa, us desitgem a totes i a tots una molt bona festa de la llum. Moltes gràcies!